Ahir va fer un mes de la sentència ignominiosa. En Salvador Riera i Solsona, aquell enginyer de Mataró que l'Alzheimer el va retirar amb 44 anys de la feina, s'ha sobreposat i està escrivint contínuament de manera meravellosa. El dimarts li gravàvem un programa per Mataró Ràdio en homenatge, sortirà aquest dissabte de 4 a 5 de la tarda, per si algú pot o vol veure-ho, o escoltar-ho, perdó. Entre els poemes que es varen llegir, érem 6 rapsodes allà, es va llegir aquest que ell va escriure l'endemà d'haver sortit la sentència, que diu així: sentència. El cel plora queixós damunt la presó. Udola el vent irós sacsant els barrots. Infama condemna eixint dels pebrots. Cruel sentència per sedició. Delirant contalla del jutge instructor. Cròniques farsàries en la vista oral. Falòrnies i oblits amb giny teatral. Veredicte final. Curull de dolor. Joves vides malmeses com escarment, suprema duresa en persones de pau, eixorc intent d'aturar un moviment, designi reial que vol reblar el clau, potent guspira que encén el sentiment d'un poble que ja no vol més vistiplau. Salvador.